Bé, bon dia. Des del Departament de Salut al Terres de l'Ebre volíem fer una valoració de quina és la situació actual des del punt de vista epidemiològic i des del punt de vista assistencial al territori. Tenim una situació realment tensa, estem en plena onada. Des del punt de vista epidemiològic només els vull dir que en els últims dies, la setmana del 23 al 29 de desembre, vam afiliar 2.500 casos Covid positiu. Hem realitzat unes 4.100 PCRs en aquests 6 dies, uns 8.300 TARs, i des del punt de vista assistencial els vull dir que assistència primària la tenim tensionada, amb un promís d'unes 1.200-1.300 visites diàries relacionades amb el Covid, i des del punt de vista hospitalari, de l'assistència hospitalària, el centre de referència, que és el Verge de la Cinta, en aquests moments a dia d'avui té 27 Covids ingressats, dels quals 12 estan ingressats a la unitat de cures intensives per Covid. A l'altre centre de referència del territori, que també està molt tensionat, és l'Hospital de Jesús, en aquests moments té 23 Covids ingressats, i una cosa que ens preocupa són els positius Covids en personal sanitari, que en principi calculem aproximadament un 71-72. Davant d'aquesta situació tensa i davant d'aquesta pandèmia actual, els hi recomanem les mesures que sempre estem recomanant, que és ventilació, evitar la interacció social, el rentat de mans i sobretot una cosa que és bàsica, que és la vacunació. El percentatge de vacunacions amb infants de la franja de 5 a 11 anys al territori tenim xifres acceptables, estem aproximadament amb un 18,4% de la població, això significa uns 1.800 infants vacunats en primera dosis, i en pauta completa en població adulta en aquests moments estem amb unes 122.000 persones en pauta completa, i estem amb les franges d'edat que vostès ja saben de forma progressiva que estem fent l'aplicació, estem administrant el que és la tercera dosis. A partir d'aquí els hi torno a dir, no oblidin que seguim estant en una situació epidèmica i epidemiològica complicada, tensa, i això ens pot durar d'1 a 3 setmanes. Estem amb una curva ascendent que no encara els especialistes, els tècnics, encara no saben quin és el final de la fase ascendent de la curva. Això, en principi, és la valoració que volíem fer des d'aquesta regió sanitària.